Un any més, i en van 29, desenes de vehicles militars clàssics han participat aquest cap de setmana a la trobada anual del Guixeró, organitzada pel Club Històrics i l'Associació de Veïns del Guixeró, amb la col·laboració de l'Ajuntament de Casserres. La trobada va reunir prop d'un centenar de vehicles entre dijous i diumenge. Com és habitual, dissabte va ser el dia amb més participants. Alguns ja són vells coneguts i repeteixen des de fa molts anys el Guixeró, com els participants de les Illes Balears, amb molta representació. Hi va haver gent de Mallorca, de Menorca i també d'Eivissa. Tampoc no van faltar aficionats del País Basc i de Navarra, força participants de França i també destacable fou la presència de la gent de Camprodon, on s'organitza una trobada similar a la del Guixeró. Tampoc no van faltar representants berguedans amb jeeps, Land Rovers i motos militars d'època. Cada dia de les quatre jornades de la trobada, els participants van sortir en ruta per pistes i carreteres locals del Berguedà, tant les zones properes al Guixeró com Casserres, Porreig, Gironella i fins a Vià, com també altres espais a l'Alt Berguedà. Dissabte, la ruta va portar els inscrits a voltar fins a la Nou de Berguedà i zones properes. El grup més nombrós era el de jeeps, com sempre, originals de la Segona Guerra Mundial o fabricats sota llicència a França durant la postguerra, així com de models més moderns dels diferents exèrcits. A continuació, els Land Rovers, civils i militars, amb una nodrida representació dels fabricats per Santana. Però alguns altres vehicles eren realment espectaculars, com una tanqueta blindada Pegaso dels anys 70 i 80, o un enorme camió Hanomag alemany de postguerra. Diumenge, però, molts participants van trobar a faltar a l'esmorzar. I és que cada edició, organitzat per l'Associació de Veïns del Guixeró, omplia la panxa de tots els participants. Aquest any no s'ha pogut fer com antes perquè l'entitat es troba en plena etapa de relleu generacional. No hi van faltar ni algunes parades de material militar i recanvis, així com l'aparcament obert al camp de futbol, amb desenes de curiosos voltant al costat d'aquests vehicles. El dinar de germanor va posar, com també és tradició, el punt i final a la trobada.